sabeu que el dijous n'hi ha plenari, demà n'hi ha plenari, i un dels punts de l'ordre del dia aborda una qüestió que nosaltres, en fi, veiem amb molt mals ulls, i és el de l'increment del 40% del preu, o el 40% del preu de l'educació de les escoles infantils municipals. El Partit Popular ha aprofitat aquest canvi de gestió de públiques pas a una empresa pública per incrementar d'una forma salvatge el preu de l'educació de les escoles infantils. El Partit Popular, que recorda quan va plantejar aquesta qüestió en el plenari i ell estava a l'oposició, va estar a favor, va votar a favor de la gratuïtat de les escoles infantils, del no pagament de les escoles infantils. Ara que governa ha canviat de parecer d'una forma radical. Per a nosaltres l'etapa de 0 a 3 anys és fonamental en el procés d'aprenentatge dels xiquets i de les xiquetes, i amb aquest increment l'únic que es provocarà serà que moltes famílies desistisquen de portar els seus fills i filles a les escoletes perquè en ser més gravoses, degut a la situació de crisi econòmica, no podran fer front al pagament de les quantitats que ara demana l'Ajuntament. Això, lluny d'afavorir aquest procés d'aprenentatge, el que farà serà encara entrebancar-lo i dificultar-lo més. Per a nosaltres, quan parlem d'educació, no podem parlar només de xifres i de números com fa el Partit Popular, ja que estem parlant de persones i del seu futur, i evidentment aquesta no és la millor manera de garantir aquest futur que tots i totes volem per a les criatures que ara tenen de 0 a 3 anys. Aquesta reflexió era per comentar-vos quin serà el posicionament nostre quan s'aborda aquest punt en l'ordre del dia del plenari de demà.